La normalitat, el programa d'actualitat del món social de Ràdio Cambrils. És dilluns i això vol dir que comença un nou programa de La Normalitat, aquest espai en el qual es parla sobre entitats relacionades amb el món social i molt especialment de l'àmbit de la discapacitat. Un programa del qual els són responsables i conductors el Javier Nogués i el Marcel Canals. Javier, Marcel, què tal? Bona tarda. Hola, molt bona tarda, Gerard. Molt bona tarda. Bé, expliqueu-nos què ens espera en aquest capítol 4 ja de La Normalitat. Avui tenim un dia molt intens. Començarem parlant amb Carles Balanyà, que és resident de la Residència de Grans Discapacitats Físics de Sant Salvador de Tarragona i que, degut al Covid, fa uns 8 mesos que no estan autoritzats a sortir del recinte de la pròpia residència segons la normativa que els hi està imposant la Generalitat de Catalunya, el Departament de Salut. Després entrevistarem a Antoni Garcia, secretari del Banc d'Aliments de les Comarques de Tarragona, que ens explicarà el gran increment de la demanda d'aliments degut també a les conseqüències econòmiques del coronavirus. Continuarem amb música parlant del disc de la Marató, entrevistarem a Dani Vilaró, portaveu d'Amnistia Internacional, i acabarem amb una presentació d'una nova col·laboradora nostra, la Sílvia Gené, que a més de ser escriptora, és una especialista en turisme accessible. Actualment a Catalunya hi ha més de 64.000 persones grans que viuen en alguna de les 1.073 residències a la comunitat autònoma, entre públiques i privades. Segons el registre de les funeràries regionals, actualitzat el passat 21 de novembre, s'han notificat més de 4.000 defuncions per Covid o símptomes compatibles en persones que viuen en residències des de l'inici de la pandèmia. Ara parlem amb Carles Balanyà, resident en la residència de persones amb discapacitat física de Sant Salvador, Tarragona, perquè ens expliqui de primera mà com està vivint la situació. Bona tarda, Carles. Bona tarda. Fent un cop d'ull a les teves xarxes socials trauria un titular ràpid i a la vegada una mica esfereïdor. 8 mesos sense sortir al carrer. Exacte, 8 mesos amb les portes tancades. Ara en parlem en profunditat, perquè per això estàs en antena amb nosaltres, però abans parlem una mica de la teva vida, de la teva experiència vital, amb una tetraplegia per accident des dels 17 anys. Què és el que va haver de passar perquè la teva vida fes un gir de 360 graus? Doncs això, vaig tenir l'accident a la platja, tirant-me de cap, i esclar, és un canvi radical. Portant una vida activa, treballar en una empresa i tot, i de cop trobar-te que tens la paràlisi de la tetraplegia dels 4 extremitats, no? Llavors, amb el suport de la família, molts amics, i tirar endavant i superar-ho. Just després de portar la vida el més normalitzada que es pot. Just després de l'accident, quan coneixes la teva nova condició física, en què penses? Què és el primer que et ve al cap? Home, estava conscient que no tornaria a estar com abans. I el primer que és un cop molt fort, passes una temporada que no vols assumir, que no vols sortir, que et vols quedar a casa, i la família empenyent, t'has de sortir, t'empenyen, i gràcies a això he portat una vida que el més activa que he pogut, dintre de les meves limitacions. Vas haver d'adaptar la teva manera de viure. Com influeix això en el teu ritme diari, per exemple, en les activitats lúdiques, la teva vida laboral? Home, en principi ja no vaig treballar més. Ja no vaig treballar més perquè amb la meva discapacitat no podia seguir treballant. Eren altres èpoques també. Tot estava molt menys accessible que ara. Però parlo de l'any 79. Del 79-80. Doncs llavors la vida pensa que no hi havia ni autobusos accessibles, ni trens, no hi havia res, i les voreres gairebé cap vorera. Tenies d'anar pel mig del carrer i demanar a la gent que t'ajudés a pujar una vorera, vull dir. És un canvi afortunadament encara falta molt perquè la vida sigui més accessible, però ha millorat bastant en comparació. Amb tot, al final entres a la residència de Sant Salvador i 20 anys després, pandèmia.
Què és el primer que recordes que vas pensar al sentir la paraula pandèmia? Jo quan me van dir, diu, a partir del dia 13 de març se tanquen les portes per prevenir de que entrés el virus. Ja feia temps que es voltava, no? Però va ser un cop, perquè jo pensava que estaríem 15 dies, un mes, sense sortir. I per això ja va ser un cop que venia tot l'estiu, tota la primavera, que comences a tenir més activitats, ganes d'estar amb els amics, amb la família, i dic, no aguantaré un mes. Un cop molt fort. Totes les activitats també de sortir a la furgoneta, tot això se van suspendre. Quines mesures de seguretat... Que seria més curt, tot això pensava que seria... Et preguntava, quines mesures de seguretat teniu a la residència? Sí, la de prevenció. Els treballadors em porten EPIs, porten tothom la mascareta, els treballadors, tots els que hi entren. Per això s'han tancat les portes que no podem tenir visites ni nosaltres sortir, per prevenir, clar, el viure en comunitat, els actes que fa una persona poden recollir amb els altres. La imprudència que un s'hi surt i cometeix una imprudència o contraeix el virus, no sol l'afecta a ell, sinó pot afectar tota la comunitat, a tots els altres residents, no? I per això la prevenció aquesta, i més quan ha hagut moltes residències que heu vist, que el 50% de la gent que mor gairebé són de residències. Aquí la nostra, afortunadament, hem mantingut les prevencions i, de moment, estarem tocant fusta, no ha entrat el virus en cap resident. Ens expliques que des del 13 de març us tanquen i no podeu rebre visites de l'exterior durant un temps. Què és el que et sap al cap durant tots aquests mesos? Doncs, al principi, ho veies, veies que, vinga, ara això serà estacionari i que arribi l'estiu, comencem a sortir i llavors sempre tornaves a parlar amb tothom, vinga, que aprofitarem el temps, que quan sortim no pararem aquí i quedarem cada dia amb els amics, amb la família, i se veurem aquí. Te fas una pel·lícula que dius, hòstia, doncs per això l'aguantes aquells 3 mesos de primavera, no? Perquè es pensaven que era estacionari. I després, clar... Ara les activitats de la residència continuen amb normalitat? Sí, les activitats, menys les sortides que fèiem amb la furgoneta, que anàvem cap a lluny i tal i qual, doncs les activitats d'aquí s'han intentat mantenir el més actives que es puguin perquè sigui la cosa més llevadera, no?, que se'n diu. Tenim fisio, tenim taller, tenim de tant en tant les festes més senyalades com Sant Joan, la festa major de Tarragona, i alguna festa més, doncs també hem vingut aquí a espectacles, petits espectacles de música en directe, tot amb unes grans mesures de seguretat, o sigui, la gent que venia de fora a fer l'espectacle separada de nosaltres, però ja era sortir de la monotonia que tant xafa, no? Carles, 8 mesos tancat a la residència de persones amb discapacitat de Sant Salvador. Es diu ràpid, però viure-ho en primera persona no ho deu ser gens. Sí, cadascú també té el seu propi pensament i sí, la veritat és que s'ha diu ràpid i el més fotut és que la incertesa de no saps quan s'acabarà, quan comencem a tenir una vida normalitzada, que no hi ha un horitzó que dius, mira, d'aquí 3 mesos, d'aquí 6, i esclar, veus això, i veus la llum al final del túnel molt lluny, no? I no saber quan això no finí. I després és estar amb la família, que jo anàvem a les Reus, que tenia mare gran, per a veure-la, i tot això s'ha tallat. Què creus que es podria haver fet millor durant aquests mesos que heu estat confinats? Bueno, és que també no crec que... Nosaltres la residència s'ha fet bé de moment, perquè en principi no són de les... Si no he tingut cap resident amb virus, no? Què s'ha pogut fer millor? Potser, no ho sé. Carles. A nivell de l'administració, no ho sé. Carles. A nivell nostre, sí. Bueno, et sembla just que en un centre penitenciari, per exemple, els ingressats allí que no tenen el dret, que es diu el vis-a-vis,
puguin veure familiars a través d'un vidre i tal, i que vosaltres, per exemple, no pugueu fer això? Nosaltres podem tenir visites, que ara s'han tornat a suspendre, depèn de l'època de l'any, dels primers 2 mesos no va haver cap visita. Després hem pogut tenir visites, però molt reduïdes, amb horaris molt limitats, 2 visites cada dia, però només mitja hora, amb una distància, amb una habitació, però distanciats i totalment sense poder-los tocar. Jo amb aquesta hora no he pogut tenir gaire a la meva mare, que és la qui més l'afecta, no? Perquè és un horari que és de dilluns a divendres al matí. I aquesta hora és difícil que algú la pugui baixar, saps? La gent treballa, dic particularment. Carles, tot just avui comença la segona desescalada. Quina és la previsió més immediata de la residència? Doncs no ho sé. La primera desescalada que va haver, que va ser cap allà a finals de juny, recordeu que hi havia el nivell 3, després el 2, el 1 i el 0. Quan va acabar l'estat d'alarma. Quan va arribar la normalitat, nosaltres encara vam tardar 2 setmanes més en què el Procicat o els qui dicten les mesures de prevenció de que poguéssim començar a sortir. Però eren unes sortides que van ser... Com va ser que de sortir? A principis de juliol, sí. A principis de juliol, però molt restringides, amb un horari molt curt, perquè, esclar, la logística, a arribar aquí, ho teníem de canviar tot, d'infectar tot, i no era cada dia, però vam poder sortir 2 o 3 dies, unes poques hores. S'acosta Nadal, què passarà? Doncs aquí seguirem igual, me penso. Seguirem igual. És a dir, no es preveu que pugueu sortir a veure els familiars? No ho crec. Nosaltres el cop més fort, per almenys per a mi, clar, jo sempre parlo com a personal, perquè cadascú té la seva evidència i tal. Va ser que després d'aquestes sortides que van arribar a la desescalada del mes de juliol, que es pensaven que tot aniria millor, que cada vegada serien més sortides, que passaríem un estiu bé i tal, i res, els 15 dies se va tornar a estar com la situació d'ara. 5 portes tancades, sense poder sortir, només sortint si és acompanyat d'unes petites sortides d'una hora o 2 hores, amb la furgoneta en un lloc que hi hagi poques persones i a l'aire lliure, però per Nadal doncs, jo crec que estarem igual. Estarem igual que ara, perquè Carles, no es veu pas. Què és el que més trobes a faltar? Doncs la vida social, la vida activa. Sortir, jo sempre he sigut una persona que he intentat portar la vida activa, tant amb amistats com amb la família, com a nivell d'associació, associacionisme, i clar, tot això es troba a faltar i molt. I sortir i anar, sobretot a l'estiu, cap aquí, cap allà. I sortir de la monotonia, perquè aquí el fotut sí que intenten que sigui tot més llevadero, que dic jo, ara no sé la paraula, amb les activitats que hi ha, el taller, l'afició, i això que diem, però és que... Carles Balanyà... És una residència de portes obertes, en què cadascú fa la seva... amb una atenció personalitzada, que cadascú, dintre de les seves limitacions, intenta portar, doncs, una vida autònoma, no? Que ell decideixi què fer amb la seva vida. Però ara, clar... Molt bé, Carles, ho hem de deixar aquí. Gràcies. Resident a la residència de persones amb discapacitat física de Sant Salvador, Tarragona. Ens quedem amb un sabor de boca peculiar. Soledat, impotència, incertesa, però sempre reivindicant el bon humor i l'esperança. Sé que això ho passa molt malament tothom, però és que cadascú se sent el seu. I esperem que arribi la vacuna aviat i que això ens porti a una normalitat com la que teníem abans. Molt bé. Una vida. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies per ser avui amb nosaltres i posar veu i sentiment al sector de les